rajos de sol? N'envien molts de poquets? Moltíssims. Sabeu què passa amb tots els rajos de sol que van a parar a la Terra, amb tots els que s'obren? Perquè hi ha alguns que els aprofiten les persones, els animals, les plantes, amb els que s'obren, què passa? Es queden allà? No. Reboten. La Terra s'està escalfant cada vegada més. I sabeu de què és culpa que s'escalfi la Terra? Els cotxes, sí, que estan per allà, d'on més? Dels camions? Vale, els camions, els vaixells, les motos, tot això va parar a l'atmosfera. I sabeu què passa? Abans de pujar al barco, heu de treure les sabates. Una dosi. Ui, tu ets molt alta. Ui, si és com jo. I què els hi passa a les tortugues? Com és que les han d'anar a buscar? Perquè s'enganxen en els arrels. Accidentalment, quan els pescadors van a pescar, les tortugues se'ls enganxen als hams. És com quan nosaltres anem a l'hospital o anem al metge, sí o no? Una tortuga no pot anar al metge. Per què que hem dit que aquest vaixell no era per anar a passejar, que no? Era per anar a investigar. Això és un hidròfon, vale? Un hidròfon, que hidro vol dir aigua, vale? I fon vol dir com un micròfon, sí? Doncs és un hidròfon, vol dir que serveix per gravar els sons del mar. I però després el podem treure com si fos una canya de pescar en el fons. Veieu que teniu unes ulleres davant? Sí? Doncs abans de posar-los les ulleres, heu d'engegar les ulleres per escoltar aquí. Els animals marins. Heu vist cap animal marí al camió? Què són? Dofins! Dofins. I l'ordinador que n'hi ha a la dreta? Mireu. No, anem cap allà. Hola, Anna. Hola! La finestra. Estribor, babor, esquerra o dreta? Dreta. I el d'enfront? Quin és? Estribor. I si em dona la volta, quin és aquest? Favor! Favor! Estribor! Favor! Popa. Popa! Això va al front, vale? I ens ho posem així. Sí? Que es mereix algú? No, hi ha una mar molt tranquil·la. Porteu bé el timó, que si no ens marejarem. Mireu, us presento a l'equip científic. Aquest noi d'aquí es diu Oriol i està fent fotografies de les aletes dels dofins. Perquè sabeu que els dofins, cadascú d'ells, té les aletes diferents i així els podem identificar. I per respirar, què hem dit? Una ampolla d'aire, A veure, agafem aire tots. I cap anem. Anem baixant. Allà davant veieu els nostres companys? Mireu, i què estan fent els nostres companys? Estan enganxant a la corda un aparell. Mireu quins boscos que formen, mireu quines fulles més grosses. I els peixos, què els hi passa? Que es queden sense casa, per això és tan important cuidar aquesta planta, aquests boscos submarins. Que guai. Bé, això és un ratge de neoprè. Li posem les ulleres del tub, les ulleres. Veieu que té un nas? Vosaltres aneu a la piscina? Sí. I vos poseu aquestes ulleres? No. Tenen nas? No. I llavors us entra aigua al nas? No. Llavors utilitzem el nas de plàstic aquest per equilibrar la pressió. No noteu alguna cosa a les ulles? Sí. Esteu equilibrant la pressió. Bon amor! Pues viure al mar. Aquí es diu... Us aneu posant les sabates, vale? Bon dia. ¡Qué chulo ha sido! Hemos visto un vídeo. Hemos visto un vídeo. Com es diu ella? Juliet. Com diria Juliet? Para arriba. Com?